Més de 320.000 visualitzacions, amb un impacte d'abast nacional i mig miler de comentaris. La història de l'Amanda ha servit per donar visibilitat a una problemàtica que pateixen a diari moltes dones arreu. La violència obstètrica és un fet que rarament es denuncia per les implicacions que comporta per la dona i víctima, però són moltes les dones que l'han patit i algunes d'elles fins i tot han hagut de rebre tractament psicològic i psiquiàtric per superar-ho. Fa dues setmanes que vaig opositar per guanyar una plaça de llevadora. No et pots imaginar la impotència que sento a l'escoltar-te. Quina pena que aquesta dona no sàpiga exercir aquesta professió tan bonica. Està clar que ja no et poden retornar aquest moment únic. Jo només desitjo que si tens un altre fill, ho puguis viure com mereixes. Tot el meu suport i espero que et recuperis aviat. Jo he parit dos cops al Sant Joan i els dos cops he tingut mala experiència, així que t'entenc perfectament. No tenen gens de tacte ni delicadesa. Gràcies per explicar-ho. És totalment inhumà. S'encongeix el cor de sentir aquest relat, fent públic algo tan dolorós. Esperem que es controli i ningú més passi per algo així. T'entenc perfectament, bonica. Ànims, és una injustícia molt grossa sentir-se violada al que se suposa que hauria de ser el dia més bonic de les nostres vides i que no hi hagi manera de que es faci justícia. Aquí estic pel que necessitis i molts ànims, bonica. No estàs sola. Una abraçada enorme, molta força i gràcies per donar-nos veu. Amanda, lo siento en el alma. No soy madre y aunque no puedo ni imaginarme lo doloroso que ha sido y es esto para ti, solo puedo decirte que te abrazo desde la distancia. Arran de tot plegat, Canal Reus s'ha posat en contacte amb altres dones que, com l'Amanda, denuncien un tracte vexatori en els moments immediatament anteriors i posteriors al part. Consultat pel cas de l'Amanda, l'Hospital Sant Joan de Reus no ha volgut fer, de moment, cap tipus de declaració.